L'Espluga de Francolí tindrà una zona d'acampada. Serà l'entorn de l'ermita de la Santíssima Trinitat que s'habilitarà per entitats d'educació en el lleure. L'espai podrà acollir entre 20 i 30 tendes de campanya i inclourà diversos serveis, com dutxes, barbacoes, punt d'aigua i refugi en cas de pluja. La Germandat de la Santíssima Trinitat i la parròquia ja han iniciat els tràmits per impulsar aquest projecte i també esperen arribar a una entesa amb l'agrupament Escolta Guia a l'Estornell perquè els joves facin ús d'aquesta zona d'acampada i alhora participin dels projectes d'obra de vila. Aquesta canalla el que s'hi tracta és que aquesta gent del cau amb diferents branques, doncs de tant en tant s'afegeixin a les obres de vila que es facin aquí i que doncs vagin agafant una mica aquest estima per l'ermita, no?